L'Escola Montserratina ha acollit la tercera festa del civisme de Viladecans. Els infants de la localitat han pogut gaudir de diverses activitats i tallers durant tot el matí. Avui he estat pintant per fer una història, he fet flors i ganxet. He fet un punt de llibre, ara anem a fer un joc de reciclatge i hem fet pulseres amb gomes. He jugat una miqueta al bàsquet, he fet pulseres i he fet un punt de llibre. Aquesta jornada, organitzada en col·laboració amb les associacions de veïns, ha servit també per mostrar les diverses activitats que es duen a terme durant tot l'any. Es pretén és un dia a l'any trobar-nos per parlar dels temes de promoció cívica, de promoció comunitària de la ciutat, dels temes també dels barris, de com millorar la vida als barris i també celebrar-lo amb una festa com aquesta que estem organitzant.